Sí, ja comencem la segona setmana de confinament. Ostres! Sí, doncs mira, ara hauríem d'explicar ja... El segon Enigomarius. Exacte. Mira, la solució de la setmana passada Sí, què era? era pagar. Podem dir pagar amb E o podem dir pagar amb A. Ah, clar, si el de la setmana passada, Era un homògraf. aquest resulta que és un homòfon. Exacte. Sona igual, però s'escriu diferent. Molt bé. Doncs mira, ara haurem de posar el de la setmana vinent. D'acord, a veure, aquest si el puc dir jo. No, mira, saps què? El direm a mitges. D'acord. Mira, existències. No, això ho dic jo. Vinga, doncs això ho dius tu. Existències. De mercaderies Això, en el magatzem. despeses. Exacte, en el magatzem d'espases. Ui, escolta, que no hem dit l'altre que hi havia. Ah, és veritat, n'hi havia un altre. Sí, hi havia aquell del... Ah, sí, del vampir. Això, I quina era la resposta? estaca, Ah, esclar, s'embruta, s'embruta clar, estaca. i El pal que mata els vampirs. és l'estaca. Exacte. Molt bé, doncs mira, ara sí que en aquest cas ens podem ja acomiadar i els deixem amb l'Enigomarius de la setmana del 20, i que és per la setmana que ve. Ah, doncs sí, m'espero aquí. Això, tu espera't aquí. Adéu.